Doncs, bueno, jo parlaré de la meva experiència com a usuari de cotxe elèctric, el que m'he trobat. Jo tenia dos cotxes, un de benzina i un altre dièsel, i els hem substituït. Els principi volíem fer agafar un cotxe, de seguretat, etc., però per circumstàncies va aparèixer una bona oferta en un foro de cotxes elèctrics i ja en tinc un. De segona mà, però funciona perfectament. I bueno, molt ràpid, doncs us parlaré del problema que he tingut jo, que és que no puc carregar. Jo soc el tipus de persona que no puc tindre un punt de càrrega, amb la qual cosa m'haig de defensar amb els punts de recàrrega públics. Jo viatjo amb el cotxe, sempre que puc. Amb el meu cotxe em desplaço sempre de punt a punt de recàrrega pública, però que es pot viatjar amb una bateria de 22 kW. No cal una bateria enorme per viatjar. També és cert que si hi ha alguna vegada que he necessitat viatjar, com l'altra vegada que vam anar a Amposta, jo hauria arribat, però hauria arribat amb molta calma. Per això serveix el que vaig fer. Vaig anar fins a Rubí, i a Rubí vaig agafar el cotxe de Somobilitat Rubí, i d'allà fins a Amposta a 120, o sigui, directes. I bueno, he trobat un truquet, que és un dispositiu que em permet veure com és el meu consum directament a les dades que et dona el cotxe. Punts de recàrrega públics. Això és una aplicació que tothom ha de conèixer, suposo que ja la coneixeu, que és Electromaps, que és imprescindible. En aquest cas, a Sant Boi no tenim res, tenim un punt a la Renault i un altre a Nissan, però això no són punts que pugui utilitzar a diari. Al final utilitzem normalment punts de recàrrega a Cornellà, que són punts de recàrrega ràpida, i en 30 minuts tens de 0 a 80 carregat el cotxe, amb el meu model. Aquí tenim tots els tipus de punts, els vermells són els que no funcionen, que hi ha un força, però aquí tenim el filtre, que el podeu filtrar en funció del tipus de connector que teniu. Hi ha molts punts de càrrega, és només buscar-lo aquí per la ruta on volem anar. Un altre bon truc que he trobat és viatjar amb el Green Race Future Test. Aquesta aplicació et diu d'on vas, a on vols anar, en aquest cas és la ruta que hem fet avui per vindre aquí, i ens diu com es quedaria la bateria. Això ho configures en funció de la bateria, com la tens, si tens les dades de quanta bateria tens disponible, doncs hi pots dir exactament i et dona un rang estimat del... Com podeu veure, he configurat en modo esport i a velocitat automàtica 94. Llavors, ell considera que tens unes pujades, unes baixades i ell fa una mitja. I això és